Tu saps que jo som un tipo bastant Pere Mateu, les coses com són. Normalment començo els meus vídeos amb allò de no volia fer aquest vídeo, però el faré quan, en el fons, me'n moria de ganes de fer-lo. Avui no és el cas. Avui de veres que m'estimaria més no fer-lo. Però vos vull fer una pregunta. A tots els que aneu en el futbol, a volcar la vostra ira, la vostra frustració, ja sigui des de la graderia o en el camp, i que la vostra única aspiració és acabar a tots i galtades. Esteu sonats? Esteu malament del cap? Escoltau, si teniu nervis, agafeu la paret que tingueu més a prop i hi comenceu a pegar cops de cap. Veureu com els nervis vos es passen aviat. Però deixeu d'anar en el camp de futbol, deixeu de tocar els collons, que feis vergonya, que hi ha un àrbitre a Mallorca que li han rebentat el timpan d'una garrotada, que se va haver de suspendre un partit no fa molt perquè li tiraven cacauets a un jutge de línia, que l'altre dia un partit va estar 10 minuts aturat perquè els dos equips vareu acabar a tocs. Què vos heu pensat? Què és això? En quin moment penseu que el futbol és tan important com per acabar a tocs, com per agredir a un àrbitre, com per pegar un jugador d'un altre equip, com per tirar cacauets a un àrbitre? De veres, que vos heu de fer mirar tot el meu suport en els àrbitres si decidiu anar a la vaga. Tolerància zero. Això no s'ha d'aguantar de cap de ses maneres.